Bon dia, nens i nenes. Què tal? Com esteu? Com ha anat la mona? Esperem que tots us hàgiu pogut menjar una bona bona i uns bons brunyols. I bé, ja tornem a ser aquí per explicar-vos un conte. I abans de començar el conte, ja sabeu que sempre ens agrada obrir una espelma que ens faci companyia. Doncs mireu, ara obrirem l'espelma i a casa també podeu fer el mateix. Aquesta espelma tan bonica que la posaré aquí al meu costat. Mireu-la, aquí la tenim. I en Perot. Ui, fa molts dies que està per aquí dormit. Deixa'm cridar. Perot, vinga, va, que hem d'explicar un conte. Mireu-lo, aquí està. Aquí el tenim, en Perot. Mireu-lo. Diguem-li bon dia, Perot. Què tal? Com estàs? Saluda a tots els nens i nenes. Està molt content, de tornar-vos a veure. Va, cantem-li la seva cançó. Vinga, va, cantem-li tots plegats la cançó. Perot l'escavallat, la nostra titella, Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot, vinga, va. I ara ben quiet aquí a escoltar el conte, que li encanten. Mireu, i avui quin conte us explicarem? Doncs un conte que fa referència doncs, en els contes. Sí, la setmana que ve és Sant Jordi, que ja sabeu que els llibres i les roses són els protagonistes, doncs el protagonista d'avui és un llibre que parla dels contes. I què els hi passen als contes? Doncs que desapareixen. Escolteu la història aquesta. El conte es diu El Pispallibres. Què serà? Escolteu bé, preu molta atenció, obriu bé els ulls. Tanqueu la boca i escolteu ben bé amb aquestes orelles la història del Pispallibres. Mireu, aquesta història va passar en un bosc no gaire lluny d'aquí, concretament a Vila Llodriguera. Sí, a Vila Llodriguera, ja ho heu sentit bé. Doncs aquí, en aquest bosc, hi vivien un munt d'animals, com a tots els boscos, tot de famílies d'esquirols, de talps, tots vivien molt plàcidament en aquest bosc. I concretament, en l'arbre número 3, al carrer de la dreta, hi vivia la Mariona Bru. Sí, mireu-la, aquesta conilleta tan bonica, que es diu Mariona Bru. Vivia a sota d'aquest gran roure, amb una caseta molt confortable, on no hi faltava de res, tenia un edredor, que s'hi estava la mar de calentor, quan al vespre escoltava i llegia tots els contes que tenia a les seves lleixes, acompanyada d'aquell llumet petit aquí a la tauleta. A la Mariona Bru li encantava llegir contes. I sabeu quin era el conte que li agradava més a la Mariona? El de la caputxeta vermella. Li encantava. Mireu, però sabeu què va passar un dia en aquest bosc? Doncs que un dia a la nit va arribar volant un pispallibres. Zum! Va arribar i va aparèixer a Vila Llodriguera per desbaratar tots els animals que els hi van passar un munt de coses. Ara veureu què els hi va passar. Escolteu bé. Doncs mireu, sabeu què va fer el pispallibres? Quan va arribar, es va posar a dalt de tot el roure a observar què es feia a la nit a Vila Llodriguera. I va quedar embadalit en veure que a tots els racons, a totes les casetes i a tots els caus es llegien contes cada vespre. I quan va veure això, el nostre petit pispallibres li va rodolar una llàgrima galta avall. Mireu, a casa del Teixó es llegien contes de dracs que escupen foc per la boca. Mireu-los, mireu, un drac, com marxa el cavaller ben valent, com marxa ben de pressa. Mireu, a casa dels conillets es llegien històries de la princesa del Pèsol. A casa del senyor Mussol, històries de pirates. I a casa dels eriçons es llegien contes de bruixes. Aquestes eren les històries que els agradaven més a tots els animals de Vila Llodriguera. Però mireu, a casa de la Mariona Bru, com ja us he explicat, li agradava molt el conte de la caputxeta i era el que es llegia cada vespre després d'haver llegit uns quants altres també, perquè la Mariona era una gran lectora. Però sabeu què va passar? Una nit que estava allà ben calentona dintre del seu edredor, va sentir de cop i volta. Ui, unes bategadales, unes cortines que s'obrien i es tancaven ben de pressa. Què és això? I un altre soroll, com un cop ben fort. La Mariona va quedar així esmaperduda, va quedar ben espantada. Però què és això? La Mariona se'n va endur un bon ensurt quan de cop i volta el seu llibre va desaparèixer.
Ai, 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 ai. Al cap de pocs minuts, a casa dels senyors Mussols va passar el mateix. Els mussolets es van sorprendre en sentir uns copets a l'ampit de la finestra. Què és això? Picava una mà maldestra. Quan s'hi poguessin mirar d'on venia la fressa, algú els hi va prendre el llibre de la mà. Zus! Va desaparèixer. Immediatament, al cap de 5 minuts, el vent va bufar embogit a casa del senyor Esquirol i va obrir la finestra de bat a bat. Zum! Quan de cop i volta també va desaparèixer el llibre. No es van adonar de res. De cop i volta, el llibre preferit de casa dels Esquirols també va desaparèixer. Ah! Què ha estat això? I així, amb una casa i una altra i una altra. Tots els llibres van anar desapareixent. Tots els animals van sortir l'endemà. Què passa? Què està passant a Vila Llodriguera? Els contes estan desapareixent, les lleixes estan buidant, els prestatges de llibres. Ah! Un lladre! Això és cosa d'un lladregot, van començar a comentar totes les famílies. Un lladregot que s'esmunyeix a la nit i fa desaparèixer tots els nostres contes. La Mariona Bru, que era molt espavilada, va pensar: això és un enigma que s'ha de resoldre. Era molt i molt espavilada, com ja us he dit. I llavors la Mariona Bru va idear un pla. Ah! Prepararé un esquer. Va preparar un munt de llibres i va esperar pacientment tota la nit que arribés el lladregot de llibres. Es va dormir en el seu coixinet ben abraçada a la seva estimada nina, quan de cop i volta... Oh! Què va passar? Va tornar a sentir un soroll. Oh! Què ha passat? La Mariona es va despertar ben de pressa, unes bategades. Què és això? Un ratpenat, un ocell? Oh! La Mariona va quedar ben espantada. Quan, de cop i volta, una ombra terrible, una ombra gran, va aparèixer a la seva habitació. L'ombra es va anar acostant, molt a prop. La Mariona, el seu cor li anava sent, es va amagar darrere d'un moble, quan de cop i volta es va trobar, de sobte, amb una cosa que volava al voltant de casa seva. La Mariona finalment va dir: he de ser valenta, va obrir la finestra i va dir: deixa de robar-nos els contes, siguis qui siguis, torna'ns-els, o ho pagaràs amb escreix, no ens volem quedar sense contes a Vila Llodriguera. La Mariona es va posar a cridar i de cop i volta un petit animalet se li va acostar a la seva finestra, volant, volant. Sisplau, sisplau, no em cridis més. Però qui ets tu? Vinga, passa, passa. No et faré res. Deixa'm entrar a casa teva, que jo t'ho explicaré. El petit animalot va entrar. Aquella criatura va baixar el cap, va entrar dintre de la casa de la Mariona i ben cap cop va dir: soc un petit pispallibres, això és tot. La Mariona es va quedar així una mica estranyada, el va convidar a fer entrar a casa seva. Es van asseure a sobre del seu llit. Es va posar molt seriós, li diu: això no pot ser, no et pots endur com si res els nostres contes del prestatges. Això s'ha d'acabar. Però per què ho fas? Llavors, el petit pispallibres li va parlar molt baixet i li va dir: mira, és que jo no tinc ningú que em llegeixi cases, al vespre estic molt sol. Se'l veia tan trist i tan desolat, a la Mariona li va fer molta pena el petit pispallibres. Diu: si jo tingués algú que em llegís un conte cada nit, segur que se m'acabaria el meu neguit. La Mariona es va posar molt trista, va pensar que això es havia de solucionar, que no podia ser que el petit pispallibres no tingués ningú al vespre que li expliqués cap conte. Vinga, la Mariona, que sempre treia idees per tot arreu, diu: tinc un pla, no et preocupis, però primer de tot m'has de portar el teu cau i ensenyar-me tots els llibres que has robat. La Mariona es va posar les mans al cap. Però què hi fas amb tots aquest munt de llibres? S'han de tornar a les cases de tots els animalets del bosc. Sí, jo t'ajudaré tota la nit. I així és que el petit pispallibres va anar arrossegant tots els llibres que tenia al seu cau amb l'ajuda de la Mariona i els van anar transportant i deixant amb molta cura a la casa de tots els animalets, a la casa de l'esquirol, a la casa del teixó, a la casa dels ratolins. Tots l'endemà al dematí, quan es van despertar,
van tornar a trobar els contes a les seves lleixes. I esclar, van estar tots tan contents que van sortir al carrer. Van sortir al carrer, visca, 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 deien tots els animalets. Tots es van posar aquí a la vora del bosc. I la Mariona Bru els va convocar, diu, veniu, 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 a sota la branca del gran roure, que us he d'explicar una cosa. Mireu, aquest és el petit pispallibres. La Mariona els hi va explicar la història del petit pispallibres que agafava els llibres perquè no tenia ningú que li expliqués històries. Tots els animals ho van entendre molt bé. I la Mariona va pensar que havia d'idear un pla. Com ja sabeu, ja us ho he dit, és molt espavilada. I a partir d'aquella nit, mireu què va passar a Vila Llodriguera. Tots els animalons, molt contents, tornaven a tenir els contes a casa seva. Tots a les seves lleixes, en els seus prestatges, a sota del llit amagats, cadascú en el seu lloc preferit. I sabeu què? Es tornen a històries a Vila Llodriguera, però ja no és el mateix, no, perquè cada nit el petit pispallibres està convidat a casa del senyor Mussol, a casa dels esquirols, a casa dels conillets, a casa dels eriçons, a escoltar un conte. Ja mai més va tornar a estar trist, perquè ja tenia algú que li fes companyia cada nit per escoltar una història. I ja es va sentir sempre més content. Mireu-lo aquí, aquesta nit convidat a casa de la família conillera a escoltar el conte de la Caputxeta Vermella. I així és que, mireu, si t'hi fixes, veuràs passar el pispallibres assegut als peus d'una família i d'una altra, escoltant els contes amb molta atenció. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte del pispallibres ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte del pispallibres ja s'ha acabat. Ja veieu, una història molt maca d'un petit pispallibres que estava molt trist perquè no tenia ningú que li expliqués històries a la nit. Doncs esperem que us hagi agradat aquest bonic conte. I abans de marxar, bufem l'espelma, sobretot, va, a la 1, a les 2 i a les 3. I també us vull explicar una cosa. Aquesta setmana tindrem una sorpresa. Sí, aquest divendres a 5:15 de la tarda, sí, apunteu-vos-ho bé a l'agenda, tindrem una sorpresa que us farem arribar a través de la nostra biblioteca. Divendres a 5:15. Us esperem. Estigueu molt atents al Facebook, en el WhatsApp web, a l'Instagram. Us farem arribar una sorpresa que de ben segur us encantarà. Vinga, doncs, va. Fins divendres. Tindreu notícies nostres. Fins aviat. Adéu-siau. Cuideu-vos molt.